Però va aparèixer l'empresa, el capital, l'invent va aparèixer amb els tòtems, perquè cada grup tenia els seus secrets. Cada grup sabia com caçar lo seu, com pescar lo seu, com recollir lo seu, i no ho deien els altres, perquè era el seu modus vivendi. Això encara dura a l'edat mitja, amb els gremis, en què hi ha secrets de gremi, i encara dura avui dia amb les patents i els secrets de patent, encara no sabem ben bé què hi ha dintre de la Coca-Cola, per exemple, no? És dir, que l'invent es preserva, perquè és una font, diguem-ne, de riquesa. Per tant, ja tenim, fixeu-vos, el capital, l'empresa, l'invent, i aleshores encara no ha aparegut el treball. I al final del Paleolític superior, en el final d'una part que era més aviat matriarcal, la dona descobreix, quan l'home està caçant o pescant, i moltes vegades sense èxit, la dona descobreix a casa seva la cria d'animals perquè els observa i els atreu amb la sal a la porta de la cova, en un temps que era de glaciació molt fred, amb coves, en temps del Mòdec de l'Anià i altres etapes d'aquestes, i també grans d'algun cereal que li cauen a terra i amb la humitat germinen, descobreix l'agricultura. I sembla que la dona va descobrir tant l'agricultura com la ramaderia en el Paleolític, no d'una manera intensiva, sinó d'una manera escadossera. Però quan arribava l'home de la cacera, cansat i a vegades amb la bossa buida, amb el sarró buit, es trobava la taula parada amb unes amanides precioses, etc., i un xaiet allà a la brasa, que era una delícia. Esclar, la dona va pujar de categoria social immediatament cap amunt, i l'home va baixar cap avall. I sembla, perquè hi ha molts indicis que ho avalen, sembla que es van aparèixer uns costums estranys, i és que la dona no acceptava el casament amb un home si l'home no l'ajudava a l'hort, o no l'ajudava en els ramats, perquè l'home el que li agradava era anar a caçar i anar lluny. Oi? Anava a dir a parar-se a les tavernes a beure cervesa, per això encara no hi era, llavors. I l'home, al final, es va tenir de subjectar a aquestes condicions que se'n diu matrimoni de servitud en termes antropològics, el matrimoni de servitud. I aquí és l'aparició del treball, que el treball és la feina feta no perquè estan tots d'acord, sinó perquè un obliga l'altre. El treball és la feina obligada. I sembla, i ho sento perquè les dones feministes potser se m'enfadaran, doncs que la dona va començar a dir a l'home, escolta'm, prou de vagar, i escolta, més rendible l'agricultura i la ramaderia que la pesca i la caça. Total, que hi ha un tros de la història molt estrany, que és el Mesolític, en el qual hi ha unes guerres terribles que no hi havia hagut abans mai, i sembla que l'home es revolta, i que l'home rapta la dona i se'n va, i deixa l'horda, no deixa el clan, que s'hi en deia llavors ja, i forma la família. I família ve de famulus, que vol dir esclau, i l'home esclavitza la dona i els fills per fer-los treballar, per fer-los guerrejar, per fer-los llaurar la terra i per fer-los ramaders. I així apareix el Mesolític, que és una etapa dura, una etapa difícil, en què el patriarcat s'imposa damunt del matriarcat i apareix el treball amb la seva cruesa i les primeres esclavituds, perquè els vençuts eren o matats o bé reduïts a esclavitud. Una esclavitud que encara era dolça, perquè els assumien a la família, els tractaven igual que la mare i els fills. Però, esclar, la mare i els fills també eren esclaus. És a dir, l'home tenia dret en aquest moment, que és una espècie de cosa que després es continua amb el dret feudal, doncs uns drets de vida o mort sobre l'home, sobre la dona i els fills, que això se'n diu tècnicament, en dret romà, la pàtria potestat. És a dir, que el pare pot fer el que vulgui a casa seva, fora no, però ha de donar raó al municipi o qui sigui, però a casa seva el jutge. Però a casa seva ell pot matar i pot fer el que vulgui sense res, i això són costums d'aquell moment. Va ser un terrabastall terrible, que va ser superat a poc en el Neolític, i en el Neolític, que és una etapa revolucionària de tipus econòmic molt important, en diuen la Revolució Neolítica, allà apareix per primera vegada la moneda. És a dir, que amb el Neolític comencen a haver-hi les paus, comencen a equilibrar-se uns amb els altres, i apareix una cosa que ha sigut una sorpresa descoberta cap als anys 70 per una francesa que es diu Denise Van Bisserat, pagada per Estats Units, que va anar a Mesopotàmia a descobrir l'origen de l'escriptura i va descobrir l'origen de la moneda, que va ser 6 o 7.000 anys abans que l'origen de l'escriptura, i del qual va sortir l'escriptura, de la moneda, va sortir l'escriptura. Aleshores, doncs, però com era aquesta moneda? Doncs aquesta moneda no era com la tenim ara. Aquesta moneda era com l'hauríem de tenir ara. Això s'ha d'explicar, però de moment primer expliquem com era aquesta moneda.
Aquesta moneda, en termes, diguem-ne, tècnics, en diem factura xec, perquè és una factura i un xec, junts. És una moneda que, així com les monedes actuals corren, aquella no corre, és una moneda estàtica, quieta, i això ja és un signe important de canvi. És una moneda quieta que per cada transacció es fa una moneda. I una vegada feta la transacció, la moneda es guarda i s'arxiva, però ja no serveix per comprar res més. S'anul·la, però queda constància. I allà què hi ha en la moneda aquella? Al principi ho feien sobre l'argila i després ho van fer sobre papirus i altres pergamins, etc. Però la major part, per desgràcia i per tristesa dels investigadors i dels capitalistes, diguem-ne, que van pagar les investigacions a Egipte i a Mesopotàmia, la major part de tauletes de fang de Mesopotàmia, per exemple, de les biblioteques, que es pensaven que tindrien grans novel·les i coses boniques de mitologia, etc. No. Eren tot factures xecs, ficades dins del temple. Del temple anaven arxivant les factures xecs a mesura que s'anaven fent. Quan un senyor venia amb un altre una cosa, doncs un xaix, per exemple, hi havia l'escriba, i l'escriba escrivia damunt de la rajola aquella de fang, escrivia tants xais, tantes unitats de moneda, que hi havia, a cada país hi havia la seva, igual com després va haver-hi la unitat de mesura de longitud, per exemple, hi havia el colze, la polzada, el peu, el metro, etc. Doncs, i al final ara s'ha unificat, doncs aleshores també les unitats de mesura de moneda també eren diferents. A Grècia, per exemple, era el bou, oi? Per altres llocs era el xai, etc. Llavors, si un comprava unes sabates, deia aquesta sabata val 2 xais, però no calia que hi haguessin els xais allà. Senzillament era una moneda que es deia xai, que equivalia a un xai, i que es podia comprar un xai amb aquella moneda. Doncs deia 2 xais, un parell de sabates, 2 xais. Posava el parell de sabates, o 30 parelles de sabates, si era un comerciant que s'anava a vendre en un altre lloc de lluny, tants xais. I aleshores posava a sota la signatura d'un, que era un segell, la signatura de l'altre, del que comprava, del que venia, amb la qual quedaven marcats, i se sabia on tenien l'arxiu en el temple, que era el seu compte corrent, i a més la data i el lloc. I amb allò, per exemple, us imagineu, i això anava per al temple. I al temple els sacerdots ho llegien, deien vistiplau, entra. O deia, escolta'm, aquí què diu? Per la vida de l'alcalde de Memphis, 400 xais. Ei, això està prohibit matar. És a dir, que hi havia una vigilància ètica sobre la moneda. Hi havia una vigilància científica perquè se sabia quants xais es venien o quantes sabates es feien, etc. I se podia, per tant, fer un estudi científic del mercat. I, per altra banda, el poder adquisitiu, que és l'altra dimensió del poder econòmic, la propietat que té un, no es tocava. Per tant, hi havia propietat privada, cosa que el comunisme no salva.